El mes de juliol és temporada alta de festivals i aquest cap de setmana arriba el Bona Nit Barcelona, que per primera vegada se celebra aquí, a la remodelada plaça de les Glòries. El festival més sostenible deixa enrere l'escenari del poble espanyol i s'ubica al rovell de la ciutat. L'oferta d'oci gratuïta s'allarga durant tot el dia. Al matí hi haurà tallers, màgia, teatre i música per tota la família. I al vespre arriben els concerts més esperats, amb el grup noruec Cac Madafaka com a atracció principal. Una gran cita on tampoc no faltaran les paradetes de menjar sa. Aquest dissabte, el Liceu surt del teatre per oferir òpera a la fresca. Serà amb la projecció de la Traviata, de Giuseppe Verdi. A Barcelona s'instal·laran dues pantalles gegants, una al Palau Robert i l'altra a la plaça del Mar. Una activitat gratuïta que arribarà de manera simultània a 22 municipis, amb la qual es pretén apropar l'òpera a públics nous. Qui vulgui veure una imatge ben curiosa ho podrà fer aquest dissabte a la processó marinera de la Verge del Carme. Com és tradició, la patrona del mar sortirà a 4:45 de la tarda de la parròquia de Sant Miquel del Port, en direcció al moll dels pescadors. Allà un vaixell engalanat transportarà la imatge per les aigües del port, acompanyat d'una comitiva formada per tot tipus d'embarcacions. La celebració continuarà a les 7 amb la missa i a les 8 un concert d'havaneres claurà la celebració. I no ens oblidem del Grec Festival de Barcelona, que continua amb força aquesta segona quinzena de juliol, amb espectacles d'alt nivell. És el cas de l'obra Amor i Shakespeare, que proposa un viatge per les diverses maneres de viure la passió amorosa. Solo sé que no sé nada. I del teatre grec, el Romea, on Josep Maria Pou és l'encarregat d'interpretar el filòsof atenenc Sòcrates en un text de nova creació dirigit per Mario Gas. La ciutat us ofereix un estiu ple de propostes, no us les deixeu escapar.